Pues anem a començar. 1. Aprovació de l'acte de la sessió ordinària de 23 de novembre de 2021. Bueno, lo primer, sabeu que sempre comencé amb unes paraules de record a les víctimes de violència de gènere i de condena de la Diputació. Sabeu que són 42 persones, no, 42 dones, les que han sigut assassinades enguany. No vaig a fer ninguna intervenció més perquè a les 12 pararem i avui dona la casualitat ixa i baixarem a la plaça de Manises a fer el minut de silenci. És a dir, ho quadrarem, avui dona la casualitat ixa, no farem ninguna intervenció i baixarem a fer el minut de silenci. Punt 1. Aprovació de l'acte de la sessió ordinària del 23 de novembre de 2021. Tots d'acord? Punt 2. Dació de compte de resolucions de la presidència i diputats delegats. Punt 3. Dació de compte de les preguntes dels grups polítics i diputats i diputades presentades per escrit. D'acord? Punt 4. Modificació dels estatuts de la Mancomunitat SBS, no sé el que significa. Serveis Socials La Común. Senyor Alés. Abstenció del senyor Alés. Els demés, a favor. Punt número 5. Modificació de la plantilla de personal de la Diputació de València. ¿Alguna intervenció? Cap? Sí, senyor Jimeno. Sí, bon dia. Se sent bé? És que pareixia que s'acoplava. Bé, hem vist les modificacions de la plantilla de personal en aquest punt, però volem fer un repàs al que significa la política que s'està fent en el tema de personal en esta casa des d'esta legislatura. Fa poc demanàrem, sobretot en la controvèrsia que tenim en les persones, els puestos que estan oberts a altres administracions, se'ns digué que no era una falta de confiança en els tècnics, en els propis treballadors de la Diputació, sinó que s'obria i que els propis treballadors, evidentment, també se podien presentar als processos selectius del personal en el que s'obrin estos puestos de treball. Bé, doncs hem demanat un informe i aquest informe, que és del cap de gabinet tècnic de l'àrea de l'Administració General de la Diputació, de data 13 de desembre, ens ha fet una relació d'aquells puestos que s'han obert a altres administracions. I com molt bé han dit vostès, se podien presentar personal de la casa, però casualment de 18 puestos que s'han obert, finalitzats, més els que estiguen en tràmit, que s'han obert a altres administracions, 16 han sigut ocupats per persones d'altres administracions. Això vol dir que no se confia en el personal de la casa? Això vol dir que els 1.200 treballadors de la Diputació no estan qualificats per puestos tan rellevants com podien ser, per exemple, traductor, tècnic d'igualtat? De veritat? És que, mire, jefe de secció de aigües y residuos sólidos, personal seleccionado, otras administraciones. Jefe de sección de desarrollo sostenible, personal seleccionado, otras administraciones. Jefe de sección de defensa de juicio, no tenim advocats, per lo vist. Personal seleccionado, otras administraciones. Jefe, pues per a tindre 1.200 treballadors, senyor president, i així té vostè la relació de llocs de treball en el que n'hi ha molts advocats, este diputat se ho ha revisat i n'hi ha moltes places i moltes ocupades, doncs pareix ser que, no sé si és que no creuen vostès en els treballadors que tenim en la casa, perquè al final els criteris de selecció són estos, perquè no n'hi ha un baremo de criteris de selecció, no n'hi ha un baremo, no n'hi ha uns criteris en els que se sàpia per què esta persona sí i esta persona no van a ocupar aquesta plaça. I estem dient que aquestes qüestions que estem dient són de persones que ja s'ha finalitzat el procediment i ja s'ha adjudicat. Estem dient traductor, jefe d'unitat de preselecció, jefe de secció de servicis, innovacions i sostenibles, el cap de secció d'assessorament europeu a ajuntaments, el cap de negociar de coordinador de projectes, el director de seguretat. Mire, de 18, 16. De 18, 16. Només que 2 treballadors, 2 de la casa, han aconseguit aquestes places. Cap de secció jurídica a municipis, mire, doncs resulta que sí que teníem algun advocat. I el cap de secció jurídica administrativa.
Totes les demés places són de personal adjudicat o que provenen d'altres administracions. També crida molt l'atenció la quantitat de persones que se presenten en aquests llocs, que també haurien de fer-se veure. Per tant, aquesta modificació de plantilla té el recolzament dels sindicats, no ho anem a negar, però això ens fa dubtar de la línia que se té en aquesta Diputació sobre els treballadors de la casa. I per tant, donat que n'hi ha una disparitat entre els sindicats i el que nosaltres també considerem, anem a abstindre's en aquest punt. Señor Jimeno, no, señora Pilar Molina, yo el vaig a contestar. Perquè és que això és de calaix. No fa falta ni que li conteste a la diputada, és de calaix. Les convocatòries s'obrin a altres administracions i també se poden presentar des de la casa. Si no se presenten des de la casa, per què serà? No sé, és que és de calaix. És que si digueren ho obrim a altres administracions perquè se presenten és de les altres administracions. Però s'obri perquè també puguen presentar-se de les altres administracions. Si no se presenten és de la casa, per què serà? Perquè no n'hi ha de la casa. Clar, no sé. Perquè poden presentar-se. I la qüestió és que vostè ha dit que n'hi ha algunes places que se presenten i guanyen és de la casa. Però n'hi ha algunes places que no n'hi ha de la casa. I això què tenim que veure nosaltres, si no n'hi ha de la casa? O és que és de la casa, tanquem la porta i és de la casa tenim que fer-ho tot? No sé. Ara, sí que és de veres que se poden convocar oposicions i tal, però si no n'hi ha jefe jurídic de la casa i no n'hi ha ningú de la casa que puga fer de jefe jurídic, convoquem unes oposicions i estem 10 anys sense jefe jurídic de la casa? No sé. És que me pareix... Opinions n'hi ha 1000, ja està, però la nostra obligació és que la casa funcione. I l'únic que fem és, escolta, que puguen presentar-se des de la casa i des de fora de la casa. Si n'hi ha de la casa, ho guanya. Però si no hi ha ningú de la casa, per cert, no sé si té aquesta xifra la senyora diputada. Quantes convocatòries s'han obert a la casa soles i s'han quedat desertes? Ja no més pregunta, senyoria. S'han obert només per la casa i s'han quedat desertes. I podia presentar-se tot el món de la casa. Ja no hi ha més preguntes, senyoria. És que això és veure coses on no n'hi ha. Vull dir, és que un administratiu pot presentar-se a jefe. En la casa n'hi ha 1.200 treballadors, però n'hi ha des de peons, administratius i ordenances. No poden presentar-se a jefe jurídic de la casa, dic jo. El jefe jurídic de la casa pot presentar-se qui té una qualificació de jefe jurídic de la casa. No n'hi ha. Pots fer una oposició de jefe jurídic de la casa? Sí, ja sap vostè com van les sopes, però no perquè vulgui la casa que vaig aixina. És que estan totes les administracions aixina. És que no és una cosa, nosaltres no fem la normativa, si la farem a lo millor aniria pitjor o millor. És que no sé, és que me pareix molt bé la seva opinió, però n'hi ha que ficar-li un poc de trellat a l'assunt. No se diu que vinguen de fora, se diu de la casa, i moltes d'eixes s'obrin després de fer convocatòries en la casa que no se presenta ningú, per això s'obrin, perquè se mos queda sense ningú. Però, vamos. Una intervenció més? Sí, senyor Jimeno. Millor. Ara tenim uno telemàtic, la portaveu per un costat i jo per un altre. En el mateix informe, senyor president, en el mateix informe s'ha presentat personal propi a la plaça de cap de secció d'aigües i residus sòlids, però s'adjudicar a altres administracions. S'ha presentat 2 candidats a cap de servici de desenvolupament sostenible i s'adjudicar a altres administracions. S'ha presentat personal de la casa a cap de servicis innovacions i sostenible i s'adjudicar a altres administracions. S'ha presentat personal propi de la casa a cap... Sí, però no serà perquè potser el d'altres administracions té... Sempre? Sempre, senyor president? Sempre? Senyor Jimeno, no tinc ni idea de qui són aquests senyors i qui no són. Vaig a vostè a demanar l'expedient i veig qui són aquests currículums. Si no tenen talentes que han vingut de fora, vinga i m'ho diu. Vinga i m'ho diu, però no sé, és que vostè està dient com si estigueren dient «Ixe, per què ha vingut així?» Mire si reuneixen les condicions o no reuneixen les condicions, perquè potser està xuscant a persones, no sé, mire-ho en l'expedient. Mire-ho en l'expedient. Que fica l'informe, que és un informe que no ha fet este grup, ni un servici extern, són els servicis de la casa. Mireu, això és un informe, i n'hi ha 1.000 informes, i estem acostumbrats a 200.000 informes. A 200.000 informes, mire si n'hi ha informes. El que hem de veure és la realitat. Vaig a vostè i veig qui són, parlen els sindicats,
parlen les persones, veig el que n'hi ha, perquè és que jo si me preci d'algo així és que sempre que n'hi ha places o el que sigui, qui siga, el que corresponga, el que li toque, me té igual, que siga d'un partit, que siga d'un altre, és que me té igual. El que vinga que faci les coses millor. I aquest és el president de la Diputació de València. A lo millor en altres vegades no ho han fet així, però jo sí, com que vaig a veure l'expedient, jo què sé, vaig a veure l'expedient, però sobretot talent, que vinguin així en talent, i ja està, l'únic que se demana, no se demana res més. Crec que vaig a un expedient per expedient, ahí estan els representants dels treballadors també darrere, vull dir, per comprovar que tot això s'està fent, no sé. Però que li dic que lo d'apertura, jo m'estava ficant en lo d'apertura de les administracions. Quan s'obri les administracions no és ojalà n'hi hagueren així pa tot, però vostè és entendible de que no pot haver pa tot? En 1.200 no pot haver pa tot? Com si fórem una gran família? A no ser que les oposicions foren molt ràpides i entonces cobrirem de tot, però això és impossible en aquest moment. Però no així, en qualsevol diputació, en la d'Alacant, en la de Zamora i en totes bandes. És una cosa que mireu conforme està funcionant en totes bandes, que me pareix molt bé la seva opinió, però no és una cosa que està fent la Diputació de València. Normal. Val? Que no li dic val no perquè ho compartís, que ja sé que no ho compartís. D'acord? Vol dir alguna cosa, senyora Molina? Sí, gracias, presidenta. Muy escueto, porque ya le ha contestado el presidente, pero, señor Jiménez, tiene usted una obsesión especial con este tema, porque además, siempre que hablamos de temas de personal sale a coalición esta historia, y le recuerdo que estamos en el punto 5, modificación de la plantilla de personal, plantilla que, por cierto, han aprobado todos los sindicatos, absolutamente todos, por unanimidad. Estamos en ese punto. Y además ha mencionado algo que a mí me ha llamado mucho la atención. Es que se presenta muchísima gente. Si quiere le miramos el color de los ojos o del pelo para hacer una criba y que no se presente toda la gente que tiene derecho a presentarse. Por supuesto que se presenta mucha gente. Faltaría más. Faltaría más. Y luego, bueno, pues ya se lo ha dicho el presidente, si tiene algún problema o hay alguna historia que usted no vea clara, dígala. Dígala. Es muy fácil. Serà una dació de comptes? No. Una votació. Vots a favor de la modificació? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, seguim endavant. Punt número 6, dació de compte del període mitjà de pagament del mes d'octubre de 2021. Donen compte? Punt número 7, dació de compte de l'informe definitiu del control financer dels efectes i extinció dels contractes finalitzats en 2020. Donen compte? Punt número 8, modificació de l'annex de l'ordenança reguladora dels preus públics per vendes i assistència a cursos del Museu d'Etnologia. Alguna intervenció? Ninguna. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? En contra? A veure, torne. Vots a favor? Abstencions? I cap en contra. Punt número 9, modificació de l'annex de l'ordenança reguladora dels preus públics per vendes i assistència a cursos de promoció cultural i el Museu de Prehistòria. Suposo que és el mateix sentit de vot. Punt número 10, proposta de modificació de l'annex de l'ordenança reguladora dels preus públics per vendes i assistència a cursos de la institució Alfons el Magnànim. Suposo que és el mateix sentit de vot. Punt número... Voleu, aprovem totes les... Passem a lo de més i deixem el pressupost a l'últim? Anem a gestió tributària, número 12. Donar compte de les sentències 234 i 315, dictades per el contenciós administratiu. Donen compte? Donen la benvinguda del llenguatge de signes, que molts han començat embalats i els pobres tenien a les 11. Després ja solaparem el trosset que falta en la gravació. Donen compte. El punt número 13, acceptació, en aquest cas són del punt 13 al punt 19, són acceptacions, en aquest cas, de delegacions. No, perdó, una acceptació de revocació, en aquest cas, de l'Ajuntament de Xàtiva, el punt 13. D'acord? El punt... No, estic en el punt 13 només. Acceptació de revocació, d'acord. Ara, 14, acceptació de delegació de funcions de la Mancomunitat Canal de Navarrés. D'acord també. 15, de la 15 a la 20,
No, de la 15 a la 19, les votem totes juntes, són revocacions. En este cas de Bicorp, Bolbaite, Xella, Navarrés i Quesa, que en este cas són la Canal de Navarrés, que ve per l'anterior acord. D'acord? I la número 20... Que le baje el volumen, pero si nunca le toco el volumen. Punt número 20, deixar sense efecte la delegació de les funcions de recaptació de la taxa de recollida de FEM i subministrament de l'Ajuntament de Sinarques. També l'aprovem, d'acord? Punt número 21, alçar els inconvenients formulats per la intervenció a factures de l'empresa Serveis Socials, Serveis de l'Assistència Societat Anònima. Alguna intervenció? Cap? Intervenció, passem a la votació. Vots a favor? He votat en contra, president. Passem al... A veure? Ara. Bé. No. A veure? Ara? Ara sí. Que és que s'està acoplant en el micròfono de... Ara, perfecte. Passaríem ara al debat del pressupost i després farem propostes i preguntes. El debat del pressupost, com han quedat antes en la Junta de Govern, intervendrà primer el diputat d'Hisenda, farà la seva intervenció i després començarem en el turno de paraules dels diferents grups i portaveus conforme fem les mocions. Un torn de 5 minuts primer i un torn de 3 minuts després i després ja conclourà el diputat. Així que, senyor diputat. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tots i a totes, especialment a aquells que estan seguint-nos per raons derivades del Covid online. Bon dia i una pronta recuperació als familiars o coneguts que han provocat que no es troben avui entre nosaltres. Avui el pressupost que presentem al plenari de la Diputació de València és un pressupost que podíem qualificar d'històric, doncs amb aproximadament 600 milions d'euros, concretament 492.396,84 euros, és un dels pressupostos el pressupost més gran de la història de la Diputació. Un pressupost per reforçar el municipalisme de les comarques d'esta província. Estem davant uns pressupostos que són la consolidació d'un projecte de legislatura que duplica les inversions en els nostres municipis per a que puguen exigir amb garanties la seva autonomia i que posa a disposició dels ajuntaments més de 160 milions d'euros de forma directa. La destinació final del mateix serà determinada per propis responsables locals. Esta partida, la més alta, com comentava, de la sèrie històrica de la nostra institució, incrementa les inversions en infraestructures, en serveis, en carreteres, en transformació digital i ecològica dels nostres municipis, contempla una important reducció de l'endeutament, també dona resposta a les despeses derivades del tancament de Divalterra, conforme hem apuntat abans, i la posada en marxa d'un pla estratègic de recursos humans. Tot això ho fa en un marc que, com bé deia a l'inici, està fortament condicionat
per l'actual situació de pandèmia, on malgrat que la vacuna ens dona esperances, cal ser conscients de les incerteses i que les actuals prioritats, les que avui plasmem en el pressupost, poden canviar, mudar i adaptar-se a mesura que ho requerisca la situació i l'evolució del propi virus i les demandes dels municipis. Estos pressupostos estan fortament impregnats per complicats reptes de fer d'esta administració de la Diputació una administració més àgil, més flexible i més moderna. No descuidem el repte d'establir un major control econòmic financer de les àrees per evitar qualsevol discrecionalitat en les ajudes i serveis o redissenyar una institució més humana i professionalitzada, compromesa al municipalisme, l'eliminació de les traves administratives i la simplificació dels ens dependents per guanyar en eficiència. Dos exemples que hem vist en aquest any ha sigut avançar la publicació de les subvencions per garantir la seva execució molt més pronta, o també un altre exemple del camí encetat és la ràpida mobilització de recursos per donar resposta a les situacions sobrevingudes al llarg d'aquests últims mesos, bé la pandèmia, una gota freda, incendis o inundacions o riuades. Com he dit abans, estem davant d'un document comptable inicial que naix del treball i del conjunt de tots els tècnics, de les aportacions de responsables polítics i funcionaris. Vull agrair en aquesta primera intervenció la tasca feta pels funcionaris municipals de totes les àrees, també les aportacions i la predisposició i sensibilitats que han tingut alguns grups de l'oposició, que sense dubte ens ajudarà i ens ha ajudat a millorar i a millorar-lo en la seva execució. Este és un pressupost que pot mutar atenent a les circumstàncies amb la incorporació de remanents. És un inici, no un final. Sabeu que la legislatura és molt llarga i les necessitats poden variar i a més moltes de les reivindicacions que avui no estiguen o no puguen estar contemplades en aquest document inicial poden anar incorporant-se en els propers mesos. Així tot, estem amb un pressupost que pràcticament recull gran part de les demandes dels propis serveis. El fet de tindre 42 milions d'euros més que l'anterior any ens permet afrontar una pujada generalitzada de pràcticament totes les àrees, donar resposta a moltes de les demandes de despesa de centres de gasto i anar incorporant alguns aspectes que altres anys no s'havien donat. Breument, i per destacar alguns dels capítols del pressupost, vull posar de manifest que hi ha hagut l'important increment de l'Hospital General, que amb 15 milions d'euros arriba fins a mobilitzar 134 milions del pressupost, una part molt important de la mateixa. Un altre dels aspectes a destacar és el capítol d'inversions, que compta amb un increment de més de 5 milions d'euros respecte a l'any passat. Destacat és més de 4 milions d'euros d'addicions que incrementa l'àrea de carreteres amb una xifra històrica de 50,8 milions d'euros i també aproximadament milió d'euros que ens ajudarà a realitzar projectes tècnics per a millorar i mantindre el nostre patrimoni. Altres dels capítols importants dels nostres comptes és el de les subvencions directes o transferències de capitals amb un increment de 9 milions d'euros i que arriben a 102 milions d'euros per al 2022. En aquest apartat, fonamentalment, és el pla d'inversions que coordina l'àrea de cooperació amb una dotació de 70 milions per al proper any i que també comprometrà altres 70 per al 2023. Este és un pla bianual que integra moltes de les ajudes concedides abans de forma dispersa i que, amb l'objectiu d'evitar burocràcia, facilitar la seva tramitació i ser més àgils, es converteix en un programa inversor cabdal que, atenent a 140 milions d'euros que se mobilitzaren en els darrers 2 anys, ha donat resposta a 2.000 projectes dels distints municipis. Sens dubte, és tota una revolució en la forma d'entendre
entendre i conceptuar la Diputació que volem per al futur. També vull destacar en el programa Reacciona, que incentiva la gestió mediambiental en les comarques i subvenciona plans tan importants com puguen ser els nostres municipis, com la gestió de residus, la recuperació d'espais públics, la prevenció d'incendis, i l'estratègia de l'aposta per mantindre el nostre territori també se materialitza amb una important partida en l'àrea de medi ambient que supera 100 milions d'euros, destacant sobremanera les reivindicacions que pràcticament venen a donar resposta a totes les demandes que se feia des del Consorci de Bombers amb 54,6 milions d'euros. També, com no podia ser d'una altra forma, encara que ja portem 3 anys, tenim que destacar-ho perquè és un element diferenciador i que ha vingut per a quedar-se, és la important aposta per l'autonomia municipal verbalitzada i exemplificada amb aquest fons de cooperació que este any s'incrementa a 42,5 milions d'euros. Dupliquem el nostre compromís de cogovernança en la Generalitat, aportant 40 milions d'euros, però a més ens sumem en quantitats similars en el fons de despoblament per ajudar aquelles poblacions en risc, sobretot poblacions d'interior, o també sumant-nos al fons de cooperació turístic de municipis de tota la província. I tot això ho fem capaços de ser expansius en la despesa i contindre el deute públic. Acabarem la legislatura amb un percentatge d'endeutament que no arribarà o escassament arribarà al 25%, molt lluny del tope del 75% i també allunyant-nos de xifres d'endeutament d'altres temps. Pense que és compatible, la bona gestió, l'eficàcia i la contenció pot fer compatible que tinguem un pressupost històric, expansiu, però que al mateix temps siguem capaços de no incrementar el deute d'aquesta administració. Este és en grans trets un document que, com vull destacar, com bé destacava abans, és l'inici, no és un document que tinga la vocació de permanèixer, sinó també d'adaptar-se a les noves necessitats en uns temps tan convulsos com és els que desgraciadament ens toca lidiar en aquests moments als responsables públics. Per lo demés, esta és la meva intervenció. Gràcies. Gràcies, senyor Mascarell. Comencem. Diputat no escrit. Gràcies, president. Senyor Mascarell, m'hauria agradat que aquest esforç de creativitat que ha fet vostè en la presentació del pressupost l'hagués fet també en la redacció del document i haguérem innovat una miqueta més en les aportacions que aquesta Diputació ha de fer a aquesta província i que tantes vegades hem dit. No vaig estendre'm molt, mira, perquè tinc el rellotge, i segona perquè el que puc dir-li és el mateix que li vaig dir el 30 de desembre de l'any passat i el 30 de desembre de fa 2 anys, perquè vostè presenta, i és veritat, en quantia, el pressupost més alt de la Diputació, però per a ser històric hauria de ser un pressupost innovador i lamentablement este tampoc ho és. Hi ha més gasto autoritzat en pràcticament totes les partides, llevat d'una, però el torna a quadrar en una autorització de deute de 36 milions d'euros. I entenc que és la manera de poder fer un pressupost més gran. És realitat que l'autorització de deute és inferior a la de l'any 2021, però no deixen ser 36 milions d'euros, que és una quantitat molt estimable per a un pressupost com el nostre i, per descomptat, per a un pressupost com el de la majoria d'ajuntaments de la província. Em llama l'atenció que en aquestes partides de gasto contrasta en el que realment és una reducció de l'endeutament que augmenta també el capítol 3 de gastos financers en 180.000 euros. El problema d'aquest pressupost, senyor Mascarell, és que no ens el creiem ni vostè ni jo. És un pressupost que anem a sotmetre, com vostè ha dit, que pot mutar, jo li dic mutarà, que mutarà en innumerables modificacions pressupostàries continuades, que mutuarà en una baixa execució d'alguns capítols que venim ja parlant d'ella durant molt de temps
i un pressupost que ja s'ha enmendat en la pròpia comissió, va presentar una esmena que reduint un fons de contingència, que era l'única partida que estava reduïda ja d'inici i que li tornem a llevar un altre milió d'euros en aquesta esmena que vostè va anunciar en la comissió. Seguim delegant la gestió als ajuntaments, seguim delegant la gestió a qui menys recursos té per a gestionar i continuem en un model de diputació descentralitzada, però descentralitzada d'una manera on passem la feina als altres. És com si un ajuntament li passarà als veïns l'obligació d'agranar i reparar el seu tros de carrer, d'anar a Pere el Manantial o de portar les seues basures a l'abocador. D'aquesta manera, nosaltres estem simplement fent una transferència de fons en una filosofia que pot valdre i que me pareix molt bé que valga dins d'una gestió de govern, que és la de vostès i que per tant és la seva responsabilitat i han assumit en aquesta línia, però que d'alguna manera trenca en aquesta filosofia, en el pla Reacciona que vostè ha anunciat, on sí que estem donant ajudes concretes a temes concrets que podrien estar inclosos dins del pla d'inversions i que no ho estan. Se tornem a oblidar del patrimoni de la província, torna a no tindre dotació pressupostària i una vegada més no crea sinergies entre municipis, no vertebra la província i no aporta i se valor afegit que la Diputació hauria d'aportar. Jo, si me permet, deixo el qualificatiu d'històric per a l'execució pressupostària, que espero que en el 2022 siga més elevada que en el 21 i que en el 20, i que avance que el meu vot serà l'abstenció, perquè si vostè no ha canviat el pressupost, jo tampoc vaig a canviar el meu sentit de vot. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Gil. La Vall ens uneix. Gràcies, senyor president. Bon dia a totes i tots. Bé, des de la Vall del Vall ens uneix, per tercer any consecutiu votarem a favor d'aquest pressupost municipal, pressupost provincial, perquè pensem que continua aprofundint en el que són per a nosaltres una clau essencial de lo que ha de ser la gestió pressupostària dels ens locals, que és l'autonomia municipal. En aquest cas, l'autonomia municipal, l'autonomia local, que està replegat en la Constitució, però que, mentre s'arreplega en la Constitució però no es dota de recursos econòmics, no significa res. Per tant, tot el que siga continuar apostant pel pla d'inversions o pel fons de cooperació municipal que es va posar en marxa a l'anterior legislatura i que suposa una injecció importantíssima de recursos per als municipis sense estar condicionats ni ser finalistes, significa en definitiva un balón d'oxígeno molt important per als ajuntaments per a poder desenvolupar les seues polítiques i atendre el que són les seues necessitats i que ningú es diga en què tenen que invertir els seus recursos. Ojalà la sensibilitat que té en aquest cas aquesta administració la tingueren altres administracions en les línies d'aportacions tant del capítol 4 com del capítol 7. Per altre costat, també estem a favor del pressupost perquè en totes les converses que hem mantès amb els membres del govern, també per a atendre les necessitats de la comarca de la Vall d'Albaida, s'han arreplegat d'esta manera i en aquest sentit tenim que destacar l'aportació que s'arreplega en les subvencions nominatives del pressupost per a la implantació de la segona fase del Museu Tèxtil de la Comunitat Valenciana. Com el propi president va poder conèixer en el patronat de la Fundació del Museu Tèxtil, el projecte ja està acabat, està aprovat, està en fase de licitació i per tant aquesta aportació, com ha hagut altres de la Generalitat Valenciana també, però també de la Diputació que forma part del patronat i que són 400.000 euros, 200.000 euros del pressupost del 22 i 200.000 euros que s'incorporaran del pressupost del 2021 i que faran realitat este museu tèxtil de la capital del tèxtil de la Comunitat Valenciana, a la ciutat d'Ontinyent. En segon lloc, també es contempla, i així està el compromís per part també del diputat de Carreteres, per aquest contracte de serveis per a l'actualització del projecte de l'itinerari peatonal i ampliació de l'estructura a la carretera CV 639 al terme de Bufali, que és una necessitat que ve reclamant aquesta localitat de la meva comarca i que és tan necessària i que per tant està aquest compromís per tal de dur-lo endavant. Al igual que també s'arrepleguen altres inversions als termes d'Aielo de Malferit o de Beniatjar. I tot això, juntament amb els recursos que es destinen en el seu cas a matèria de política social, per exemple, en les diferents mancomunitats o entitats que s'estan creant associades dels pobles, per tant, de dur endavant totes les polítiques socials, que pensem també que és una part importantíssima de la política dels municipis i que té que vendre recolzada, per en aquest cas, de la Diputació Provincial. I per tant, per aquests motius, nosaltres votarem a favor del pressupost. Gràcies, senyor Sanchis. Señora Les. Sí, gracias. El señor Mascaray no se le ha activado antes el cronómetro. La exposición del presupuesto no lleva tiempo. Ha estado 9 minutos. Pero la exposición no lleva tiempo. A partir de ahora ya tiene tiempo, pero no tiene la exposición no lleva tiempo. Vale. Ojo al dato.
Tras analizar los presupuestos de la Diputación para el año 2022, el Grupo Vox lo que proponía eran dos incorporaciones o dos partidas con un marcado carácter económico. Por un lado, la reactivación del Plan Provincial de Empleo y Conciliación Laboral. Conciliación laboral, verdadera clave de bóveda de la situación laboral de la mujer en nuestra provincia, verdadera clave de bóveda y, en opinión de mi partido, uno de los instrumentos básicos para mejorar la situación laboral de la mujer, y a la que ustedes le dedican el 0,01% del presupuesto, la conciliación laboral. Luego llegará noviembre, llegará marzo, y llegará la brecha salarial, y llegará no sé qué, no sé cuántos, pero ustedes le dedican a la conciliación laboral el 0,01%. La segunda de las propuestas está estrechamente vinculada con la anterior y es un plan provincial de reactivación y modernización de los polígonos industriales de nuestra provincia para hacerlos, en definitiva, más atractivos, mejorar ayudar a nuestros municipios a que mejoren las infraestructuras y servicios de sus polígonos para hacerlos más atractivos y que se instalen más empresas de nueva planta, se mejoren inversiones, se aumente la actividad económica y redunde, por tanto, en un mayor empleo. Yo soy del municipio valenciano de Paterna y conozco bien lo que un polígono industrial, en este caso Fuente del Jarro, puede provocar en positivo en la evolución de un municipio, tanto en los obvios términos económicos como también demográficos. Por lo tanto, a mí me parecía una idea que no era para desechar tan automáticamente. Lógicamente, toda propuesta presupuestaria tiene que ir acompañada de las partidas que se eliminarían o reducirían. En este caso, desde el Grupo Vox, proponemos eliminar la partida de los grupos políticos o partidos políticos. No es una novedad, lo he propuesto todos los años. El Grupo Vox en la Diputación es el único grupo que no solicita ningún tipo de subvención, funciona perfectamente y estamos absolutamente convencidos de que es una partida llamada a extinguirse. Quizá hay que esperar a mayo de 2023 para que irrumpa alguna novedad en este sentido. La aportación a federaciones de municipios. Pensamos sinceramente que se hace muy difícil poder explicar a los valencianos que destinamos dinero extraído de sus bolsillos a una federación que no se sabe muy bien, ¿no? Coordina, asiste, ¿no? Pero para eso no está la Diputación. No, ya, bueno, pero es que esto, hay alguna moción de vez en cuando que gotea desde la Federación, ¡pum!, 900.000 euros. Insisto, se hace muy difícil explicárselo a los valencianos, que por supuesto desconocen esto. Normalización lingüística. He aquí el paradigma del problema creado por los políticos y en el que los políticos gastan dinero extraído del bolsillo de los ciudadanos. En Valencia no existe problema con el valenciano. Por tanto, si no hay problema, no hay nada que solucionar. Y menos aún que normalizar. Que vaya tela con la palabra normalización. A mí parece la aplicación de algún tipo de política en la Alemania de los años 30, esto de la normalización. En la España contemporánea, la convivencia entre el castellano y las lenguas cooficiales se ha regido siempre por normas basadas en el sagrado principio de la libertad individual. Así ha sido con el valenciano: libertad para el que quería utilizarlo y libertad para el que decidía no hacerlo. ¿Cuándo se trunca este principio de libertad? Pues cuando aparece quien utiliza el valenciano como un instrumento político. Es evidente que la llegada de Compromís a las instituciones ha supuesto una progresiva ganancia de espacio a la imposición del valenciano en detrimento de la libertad de uso lingüístico. ¿Por qué hacen esto? Pues no lo sé, pregúntenles. Yo creo que entienden, lógicamente, la lengua como un instrumento vital para la construcción progresiva de una identidad nacional, exactamente igual que el camino emprendido hace décadas en Cataluña. Solo hace falta darse una vuelta por las redes sociales de entidades ONGs como Plataforma por la Lengua para entender que han convertido el valenciano en una fuente de conflictos e imposiciones antidemocráticas. La educación, en manos de Compromís, en manos del señor Marsá, se ha convertido en un campo de barreras lingüísticas para todo el que venga de fuera. El acceso al empleo público, igualmente, vulnera el fundamental derecho a la libertad de circulación y establecimiento de los españoles. Por último, quiero dejar meridianamente clara la siguiente idea. El origen de este problema con el valenciano se llama Compromís. Eso nadie lo discute. Pero el verdadero responsable del camino de confrontación emprendido es el Partido Socialista. Gracias.
Gracias, señores. Señora Gil. Muchísimas gracias, presidente. Bueno, hoy nos encontramos, como ya dije el año pasado, con el documento más importante del año. Agradecemos que este año se haya traído al Pleno de diciembre y no como el año pasado o como el anterior, el 30 de diciembre, pero bueno, todos sabemos que con la aprobación provisional de hoy, el día 1 de enero, no estará la aprobación definitiva. Por tanto, entendemos que otro año ya puestos podría traerse en noviembre y el día 1 de enero tendríamos el presupuesto en vigor. Por otro lado, no son nuestros presupuestos, como es obvio, y no nos gustan ni en la forma ni en el fondo. Nos ponemos en antecedentes para hacer una comparación con lo que ocurrió el año pasado. Este año nos reunimos el día antes de la comisión con el PSPV para hacer nuestras aportaciones. Y bueno, ayer agradezco a la portavoz que ayer por la tarde me llamase para decirme que no se iban a aceptar ninguna de nuestras propuestas, aunque entendía que si el día antes no sabíamos nada, es que obviamente no se iba a aceptar nada. Pero en relación con o en comparación con lo que ocurrió el año pasado sí que pudimos negociar realmente este presupuesto y nos reunimos hasta en 3 ocasiones con el presidente de la Diputación. Por tanto, también entenderán por dónde van a ir los tiros de nuestro posicionamiento. En relación con el fondo, nuestras propuestas han ido encaminadas directamente a la reactivación económica de la provincia. Sí que tenemos que agradecer que se hayan mantenido los 20 millones extra que el año pasado aportamos al Fondo de Cooperación, pero este año para nosotros había que dar un paso más y por eso íbamos por el camino de la reactivación económica de la provincia. Es por ello que solicitamos una partida presupuestaria de 8 millones de euros para los polígonos de nuestra provincia en un plan bianual, copiando lo que las propias asociaciones de polígonos nos dicen que es la mejor idea, que es la idea de la Diputación de Barcelona, que realiza un plan bianual de 30 millones de euros. Por otro lado, otra de nuestras propuestas fue la reimplantación de la Diputebeca por un valor de 1,3 millones, como se había hecho en el último presupuesto que estaba en vigor la Diputebeca. Los jóvenes de nuestra provincia son el futuro, pero también el presente de nuestra sociedad. Y a nosotros nos parece irrisorio que el presupuesto de la Diputación de Valencia, un presupuesto de 600 millones de euros, solo se dedique a los jóvenes 388.000 euros. Es decir, el 0,06 del presupuesto total de la Diputación de Valencia se dedica a los jóvenes. Por otro lado, pedimos una partida presupuestaria para los autónomos. En el ejercicio 2021 ya se destinó por parte de esta Diputación al Plan Resistir 16 millones de euros y entendemos que se tiene que seguir por esa línea. ¿Y por qué lo entendemos? Pues porque actualmente tenemos una inflación del 5,6%, superior a los datos económicos que teníamos con la crisis económica del 2008 y, por tanto, el Banco Central Europeo nos dice que esto va a seguir aumentando y nosotros creemos en el Banco Central Europeo y por eso pedimos que se aumente o se destine una partida de 17 millones de euros. Y por último, ¿qué solicitamos? Que se rebaje el IAE. Somos la provincia que más alto tiene grabado el impuesto de actividades económicas, Alicante un 5%, Castellón un 25% y Valencia un 29%. Creemos que es necesario un alivio fiscal para aquellos que crean empleo, para aquellos que generan y mueven la economía de nuestra provincia. Y la Diputación de Valencia es una administración saneada. Está previsto que este año se llegue a un superávit de 30 millones de euros. Gravando a la mitad el impuesto de actividades económicas, tendríamos aún así un superávit de 25 millones de euros. Por tanto, este presupuesto podría asumir esta bajada. Y también, si vamos a la letra pequeña, ¿por qué no nos gustan estos presupuestos? Pues no nos gustan estos presupuestos porque aumentan partidas como la de memoria histórica en un 150% a los ayuntamientos y aumentan de forma insignificante los proyectos europeos. ¿Dónde está la Oficina de Asesoramiento Europeo? Todos sabemos de la importancia de los fondos Next Generation y la Oficina de Asesoramiento Europeo no está. Por tanto, entendemos que no es una prioridad para ustedes. Todos sabemos que los ayuntamientos necesitan un compliance penal para poder asumir y gestionar estos fondos y la Diputación de Valencia les va a ayudar
Por otro lado, también recortan en muchas otras partidas que desglosaré en mi siguiente intervención porque se me acaba el tiempo. Gràcies, senyora Gil. Compromís? Cap intervenció? Partit Popular? Senyora Atzora. Gràcies, president. Pues bé, nosaltres en primer lloc felicitar i agrair el treball fet per la part d'intervenció, perquè fer un pressupost de 600 milions d'euros no deu de ser tarea fàcil a nivell tècnic i és molt més fàcil criticar-lo. Això sí que ho assumim. Bé, nosaltres, senyor Mascarell, vaig a per davant l'abstenció del Partit Popular a estos pressupostos i no la crítica, sinó a lo millor la reflexió, des de la reflexió o des dels interrogants. Ha dit vostè en la presentació del seu pressupost que diu que hi ha més diners a disposició dels ajuntaments. La nostra reflexió és més diners a disposició dels ajuntaments en quant de temps? Perquè els diners pot estar en el paper o pot estar en el carrer. Vostè ha dit incremento de la inversión. ¿Incremento de la inversión o incremento de la ejecución? Pot incrementar la inversió, però si no s'executa és igual que la incremente que no. Ha parlat vostè d'agilitat, uns pressupostos més àgils. I ho tindríem que preguntar als 266 alcaldes i alcaldesses de la província, si ells ho veuen de la mateixa perspectiva que ho veiem nosaltres o no. Ha parlat vostè d'eficiència. La eficiència és el treball barra rendiment per el temps invertit. Ojo, Fíjese bé en la reflexió. Eficiencia, trabajo y rendimiento por tiempo invertido. Els ajuntaments, com saps, sempre anem curts de temps. Si la Diputació va curta de temps, els ajuntaments més encara. Vostè ha dit que ha replegat totes les demandes dels serveis en el capítol 1. Ara veurem el capítol 1, que puja 3,5 milions, però el que veiem en les comissions és que tots els caps de servei demanen més recursos per a les seves àrees, ja que estan col·lapsats de tants expedients que estan gestionats. I per últim ha parlat vostè també d'autonomia. Més autonomia pels ajuntaments. Veient el plan Reacciona, jo no parlaria de molta autonomia per als ajuntaments. Però bé, ens quedem en 3 capítols del pressupost. L'augment del gasto de personal, que és un gasto de personal per causes sobrevenides, no és un augment perquè se cobrisca de més recursos per a donar més agilitat als ajuntaments. Ens quedem en les transferències corrientes, en aquest cas, quan vostè parla en la memòria de que estem en una recuperació i estem davant d'una emergència, hauria de ser més transferències corrents i les inversions reals pugen un 16%. Reals no crec que siguin. Parlaria de més coses, però també va just el temps. Respecte als programes, 44% en igualtat, 47% a normalització lingüística, 11% per a programes europeus, pla d'inversions 18%, nivells d'execució. Per tant, en total, un 67% de nivells d'execució. En la memoria parlen vostès de que recuperación de la crisis sin precedentes derivada de la emergencia de salud. Recuperación o ejecución. És el que parlàvem i la reflexió que li feia antes. També diuen que superada la antigua concepción de estas en las subvenciones nominativas como instrumento de complacencia política. Complacencia política podríem substituir-ho per subvenció nominativa. Quan nosaltres parlàvem de cultura del pacto, cultura de pacto entre grupos políticos, per lo tant, jo crec que cultura del pacto de grupos políticos versus subvenciones nominativas, jo me quedé en cultura del pacto. I per lo menos també li dic una cosa, en la cultura del pacto els diners aplegaven i s'executaven. Aplegaven i s'executaven. Però en tot això, després de fer aquestes reflexions, nosaltres simplement ens quedem en una cosa, en el plan Reacciona. En este punt, o en esta primera intervenció, en el plan Reacciona, perquè hi ha algunes coses que són contradictòries, algunes paradoxes. Per exemple, se diu en este plan que, per exemple, el punt 1 diu que el govern vol que els ajuntaments siguin
majors d'edat, perquè donen directament o teledirigidament aquests diners en el plan Reacciona. Després parlen de l'eficiència del ciclo integral de l'aigua. Els diners del Reacciona tingueren que ser per a millorar el ciclo integral de l'aigua, no per al que el tinga millorat donar-li més diners. No sé si m'entén. I després la forma de repartir aquestes subvencions nominatives que ens pareix totalment d'una forma discrecional. Per tot això, nosaltres presentem una moció in voce que seria incluir el plan Reacciona dins del pla d'inversions de la Diputació de València, alineat també en els ODS. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Atsuara. Senyor Mascarell. Moltes gràcies. En primer lloc, vull agrair el to de les intervencions i les aportacions que amb major o menor fortuna han fet els distints diputats a aquest pressupost, al igual que les esmenes. Sincerament, pense que és compatible apostar per l'autonomia, pel municipalisme i perquè siguin els ajuntaments i els alcaldes que decidisquen en últim terme en tindre, òbviament, una estratègia pròpia per a, d'alguna forma, marcar objectes o prioritats des de l'administració pública. És compatible i un exemple clar és el pla d'inversions. En el pla d'inversions se dona un marge d'autonomia ampli als ajuntaments, però, òbviament, hi ha també un criteri polític, on volem que les distintes administracions locals s'impregnen de valors de defensa del territori, valors com la igualtat o els propis ODS tenen un important impacte a l'hora de decidir i a l'hora de quantificar. Penso que és una estratègia que és possible, és compatible i és idònia, perquè no devem de renunciar i almenys des d'esta banda, d'alguna forma també a deixar l'empenta de societat, quin és el model social que tenim, medioambiental i igualitari. I ho fem d'una forma, jo penso que discreta i en un determinat marge de llibertats. Per lo demés, els companys el portaveu, no companys, el portaveu de Vox, dir que este any no s'ha esmerat molt, o sigui, ha tornat a marcar el seu discurs farcit de xenofòbia, de misogínia, en un corta i pega respecte a on no vol que se destinen diners d'esta corporació. No me mereix més que, si bé en la forma, l'amabilitat en les formes, sí que el despreci de moltes de les idees que vostè destila. Respecte a les aportacions de Ciutadans, del partit Ciudadanos, fa una... Jo sí que voldria dir-li alguns aspectes en lo formal, no? Actualment estem aprovant el pressupost. És difícil, pràcticament impossible, que en les seues esmenes puguen incorporar els aspectes que tenen que veure en els remanents. Els remanents és un acte administratiu, quan vostè esmena i vol condicionar els remanents de futur, quan encara no estan ben quantificats, fa inviable que la seva esmena pugui incorporar-se. Jo sí que l'anime a que en els remanents, quan se produïsca el debat, perquè conforme s'apuntava així, és veritat que este és un pressupost que mutarà, i mutarà per a bé, i mutarà fruit de la voluntat i de les circumstàncies, i tampoc jo penso que ens tenim que rasgar les vestidures. Un pressupost és això, és una voluntat, però que pot variar atenent a les circumstàncies, i una d'elles és la incorporació de remanents on moltes de les reivindicacions que tots aspirem se poden anar incorporant. En qualsevol cas, no devem de renunciar a saber quines són les competències. Senyor Mascarell, se l'ha acabat el temps. Li dice perquè acaba de contestar, però se l'ha acabat el temps. Jo és que me pensava que tenia temps limitat, senyor president. Sense temps, però després sí. Aleshores, sincerament pensava que com inicialment, disculpe, perquè és veritat que igual m'he centrat massa per acabar respecte al Partit Popular, valorar l'abstenció com un gest i anar incorporant alguns dels aspectes a millorar en un futur, com deia anteriorment. Segon torn. Diputat no escrit. Gràcies, president. Molt breument.
apostar pel municipalisme, senyor Mascarell, a més de dotar d'una bona finançació als ajuntaments, que ja li avance que mai serà prou, perquè ningú alcalde dirà que ja té prou diners, és facilitar una província d'oportunitats, és facilitar una província vertebrada, és ajudar a aquests ajuntaments a que obtinguin aquesta finançació per fons europeus i a que milloren les condicions i, torno a dir, les oportunitats de poder gestionar millor la vida dels nostres ciutadans. He trobat a faltar, i ha sigut en el pleno d'avui, en independència de la negociació que en aquest moment va haver en el grup socialista, les aportacions dels grups que va demanar en el pressupost de l'any anterior. Sí que és veritat que no va fer cas de ninguna, i li agraïs que no ens hagi fet perdre el temps en això, però que estic segur que el pressupost s'haguera enriquit i que haguera pogut plasmar sensibilitats diferents al llarg d'aquest document. Jo espero que en el pressupost no li passi com en el test de la seva intervenció, no és il·limitat, tenim que gestionar-lo bé, estic d'acord en que ha de mutar, estic d'acord en que és un document viu que facilita que puguem adaptar-nos a les necessitats de cada moment, però sí que demane, per favor, que aquestes mutacions siguin òptimes en eficiència i en aplicabilitat a la nostra província. Res més, desitge que el 2022 siga l'any d'esta Diputació, de la implantació en la província d'esta Diputació, que haurem de mutar el pressupost, però que el mutem en encert sempre. Gràcies. Gracias, señor Gil. No vayan a escapar intervención, señora Les. Sí, gracias, presidente. Bueno, vamos a ver. Con respecto a los planteamientos que ha realizado Vox, bueno, pues es que existen muchos puntos de gestión, como puede ser pues la partida de infraestructuras, gestión forestal, en fin, muchísimas partidas, muchos aspectos del plan de inversiones en donde Vox lo apoyaría, es más, seguramente lo gestionaría de forma muy similar. El problema es cuando entran ustedes cuesta abajo sin frenos en sus partidas ideológicas. Yo no puedo estar de acuerdo con esto y lo tengo que denunciar. Me llama usted misógino, pero todavía no hemos llegado al programa de igualdad. 1.464.100.000 euros en la partida de igualdad. Pregunto yo, ¿quién no está de acuerdo con la igualdad entre sexos? ¿Quién? ¿Quién no defiende la radical igualdad entre españoles, ¿no?, consagrada en el artículo 14 de nuestra Carta Magna? ¿Quién no está de acuerdo con que la mujer disponga exactamente de los mismos instrumentos que todo el mundo para la configuración de su vida personal y profesional? Todos, absolutamente todos, estamos de acuerdo. Pero defender la radical igualdad entre sexos no supone ni mucho menos estar de acuerdo con su política de construcción social, basada en la confrontación de sexos. Porque su política no cree en el valor de la mujer. Su política victimiza a la mujer al tiempo que criminaliza al varón o le resta oportunidades en el acceso al empleo. Su política es una maliciosa ingeniería social que busca el voto mayoritario del sexo femenino, trufada de patrañas simbólicas como el lenguaje inclusivo y maldades sin parangón como la discriminación del hombre en el acceso al empleo público o su criminalización automática en caso de denuncia por agresión. Bien alto y bien claro, decimos no a su política de discriminación, no a su política de confrontación, no a su política de criminalización. Y creo que solo me va a dar tiempo, pero es interesante hablar de la partida de memoria histórica, como no. ¿Qué duda cabe de la importancia, ¿no?, de recordar a las generaciones más jóvenes de nuestra patria el tremendo y horroroso flagelo que supuso la conflagración civil entre hermanos? Ninguna duda de la importancia de recordarlo. Ninguna duda tampoco con respecto a la necesidad de continuar con las exhumaciones de todas las víctimas que jamás debieron ser asesinadas. Jamás. Toda persona merece ser dignificada por igual, pues iguales somos ante Dios. Estar de acuerdo con esto no significa ni mucho menos estar de acuerdo con su memoria histórica. Para muestra un botón, y acabo ya. En el pleno de esta casa hemos discutido una sola vez sobre memoria histórica. Fue con ocasión de la presentación por parte de Compromís de una iniciativa para instalar una placa en la Plaza de Toros, recordando que allí hubo un campo de clasificación de soldados republicanos, que hace ahora más o menos un año, de hecho ha salido que se iba a celebrar un acto, no sé qué. ¿Es acaso mentira que existió ese campo? No, no es mentira. Y como hecho histórico, puede y merece ser recordado. Vox estuvo de acuerdo en instalar esa placa. Propusimos asimismo incluir un recorrido histórico por las 17 checas que se desarrollaron solo en el centro de Valencia entre 1936 y 39. 17 checas en las que se torturó,
en las que se violó y en las que se asesinó a miles de personas porque iban a misa los domingos, porque eran de derechas o simplemente igual porque unos exaltados pues querían entrar a robar en su casa. Y todo ello bajo autoridad y autorización del gobierno republicano. ¿Acaso no existieron esas 17 checas? ¿Acaso no merecen ser recordadas para que no se vuelvan a repetir? ¿Acaso esas víctimas supuestamente de derechas valían menos que las de izquierdas? Pues ustedes votaron no. Y cuando digo ustedes, me refiero al Partido Socialista, porque Compromís, sinceramente, ni está ni se le espera en este asunto. Pero el Partido Socialista votó no. Y es lo realmente grave de este asunto, que un partido sistémico como el Partido Socialista no acepte la igualdad de todas las víctimas por igual. Nosotros estaremos en contra de esta partida mientras la interpretemos como un instrumento político al servicio de la izquierda para mantener herida la abierta. Abierta la herida, perdón. Gracias, señora Valdés. Señora Gil. Muchísimas gracias, presidente. Sí, señor Mascarell, su presupuesto va a ser un presupuesto histórico. Histórico porque es de los últimos presupuestos de los últimos años en el que menos se invierte en los jóvenes. Y es histórico por eso, porque ustedes abandonan en este presupuesto a los jóvenes. Invierten del total del presupuesto un 0,06 a juventud. Y mientras el paro decrece en niveles interanuales en toda España en un 17%, en la provincia de Valencia decrece en un 8%. Entonces, es importante que la provincia de Valencia impulse a los jóvenes. Por otro lado, en relación a los autónomos, a la partida de 16 millones, pues es que sale de donde salió el año pasado. El año pasado salió de remanentes y este año sale, o queremos que salga, del mismo sitio. Por eso lo hemos puesto en la enmienda que hemos presentado. Y además le digo otra cosa. Cuando fuimos a la negociación con el PSPV, pasa que como usted no estaba, a lo mejor no lo sabe, pero pedimos sentarnos y ver de dónde se quitaba y dónde se ponía. Pero no se nos ha hecho mucho caso. Sí, lo dijo mi compañero Jesús Gimeno. Por otro lado, ustedes aumentan en inversiones y lo sitúan en 36 millones de euros. Pero recuerden que en el tercer trimestre de este año ustedes solo ejecutaron 13 millones, ni siquiera la mitad. Entonces, ustedes aumentan las inversiones y queda muy bien decir que aumentan las inversiones, pero lo que tienen que hacer realmente es ejecutarlas, que se vean en la calle de la provincia de Valencia. Y por otro lado, ustedes recortan en playas un 26% y todos sabemos cómo se encuentra la costa de nuestra provincia. Ustedes recortan en promoción social un 3%. Ustedes recortan en desarrollo rural para ayuntamientos un 98%. Ustedes recortan en la cuenta 462 de ayuntamientos de servicios sociales un 10%. Y hay una cosa que aumenta. Y son las subvenciones dadas a dedo. Respecto del año pasado aumentan un 15% y respecto del primer presupuesto que aprobó el presidente de la Diputación aumentan un 126%. Por tanto, no es nuestro presupuesto, no nos gusta ni la forma ni el fondo y no entendemos cómo en este presupuesto se abandona a los jóvenes y a los autónomos de la provincia de Valencia, que tan mal están pasando tanto los autónomos y tan mal tienen el futuro los jóvenes de nuestra provincia. Gràcies, senyora Gil. Compromís? Sí, senyor. Anem a veure, com havíem dit, així a les 12 fem la intervenció de Compromís si voleu, falta després se n'eixim, perquè ens doni temps a baixar i tot això, i quedarà la del Partit Popular i l'última del diputat. I ja passem a la votació i fem pregs i preguntes. Us pareix bé així, no? Per parar perquè ens doni temps. Entonces, deixo la intervenció de la vicepresidenta per part de Compromís, parem, baixem baix i pugem. Moltes gràcies, president. En primer lloc, agrair el treball que s'ha fet des de l'àrea del meu company diputat d'Hisenda, agrair també als companys de l'oposició que han manifestat la seva voluntat d'abstindre's, però jo més que res també vull intervindre, president, si em permeten, perquè s'ha anomenat diverses vegades eliminar l'estratègia Reacciona i ens sorprèn i a més se'm posa trista que en una situació real d'emergència climàtica que crec que esta va ser l'administració que primer vam declarar per unanimitat, perquè en aquell moment el company de Vox encara no li havien llegit la cartilla i ho vam votar per unanimitat,
que ara ens presenten així la qüestió d'eliminar l'estratègia Reacciona, que tan bona acollida té amb els nostres municipis, entre ells molts del Partit Popular, si no pregunte-los als seus companys del racó d'Aldemús, on crec que tots sabem que no hi ha cap govern de compromís. I ho dic perquè nosaltres també com a equip de govern tenim l'obligació d'apostar per aquelles polítiques que considerem que són importants i en aquest cas lluitar contra el canvi climàtic amb una línia de subvencions que ajuda a mitigar i adaptar-nos als mateixos municipis, doncs considerem que és important i per això el Reacciona està en aquest pressupost. Però és que a més no està renyit en l'autonomia municipal, que li recorde que va ser aquest equip de govern des de l'any 2015 qui va apostar per l'autonomia municipal i en el Fons de Cooperació Municipal i en el Pla d'inversions repartim entre els ajuntaments amb criteris i objectius molts diners per a que siguin els ajuntaments on invertisquen el que consideren. Però també tenim clar que no podem eliminar aquestes ajudes mediambientals que ja li recorde que tenen molt bona acollida perquè entenem que molts ajuntaments, entre ells alguns governats per vostès, igual no tindrien aquesta sensibilitat en el tema mediambiental i a lo millor no demanarien aquestes ajudes que consideren que són absolutament necessàries en aquesta conjuntura actual. Però a més que tampoc està renyit de la mateixa manera que tragam l'estratègia Reacciona estan les subvencions del SAC, les subvencions de turisme, d'igualtat, de transparència, de moltes altres coses que per a aquest equip de govern són importants i per això apostem per elles. I a més és que també les tinc que dir que les bases per a l'estratègia Reacciona s'elaboren des de l'àrea de medi ambient, amb els tècnics de medi ambient, són després els tècnics de medi ambient els que revisen les sol·licituds i tenen unes titulacions molt especialitzades, com antes ha dit també la RPT, el diputat de Ciudadanos. Per tant, entenem que ha de ser en l'àrea de medi ambient on se gestionen, sempre i quan considerant que no està de cap manera renyida amb l'autonomia municipal, que vam ser nosaltres els que la vam instaurar, van ser nosaltres els que la vam potenciar i qui vam eliminar les subvencions teledirigides que no tenien cap tipus d'estratègia. L'estratègia Reacciona té moltíssimes sol·licituds, alguna cosa estarem fent bé quan els nostres municipis s'acollen a les mateixes i consideren que és una ajuda que a poc hauria augmentar. De totes maneres, és una decisió política i vostès els agraïm la seva abstenció, però el dia que governen ja decidiran què fan. Moltes gràcies, president. Gràcies, vicepresidenta. Doncs amb això suspenem la sessió, baixem el minut de silenci a les 12:05. Ara anem a veure els confinados i mixtos. Per favor, és que teniu la càmera... El senyor Córdoba sí que està en la càmera enxufada, però falta Ramiro i Andrés. Molt bé, perfecte. Pues reprenem... Ja, si ella dona el permís, ja podem. Anem a reprendre la sessió. Quedava la intervenció, el senyor portaveu del PP, el senyor Arzuaga. Sí, gràcies, president. Continuant i donar-li les gràcies per l'abstenció del pressupost a la senyora vicepresidenta. Senyora Mascarell, per acabar, jo sí que volia seguir en el tema de les reflexions. I les reflexions del grup popular respecte a aquest pressupost són les següents. I aniré ràpid per el temps. Mire, el pressupost del 2022 preveu 174 milions més d'ingressos que en el 2014, l'últim executat íntegrament pel Partit Popular, el qual vol dir que és un 41% més elevat que el del 2014. En el 2014, els diners destinats als ajuntaments van ser de 69 milions. En el 2022 se contempla 70 milions més 15 milions del Pla Reacciona. O sigui, ampliem el pressupost, puja el pressupost, incrementem el pressupost un 41% més. Sin embargo, destinem per als pobles un 19%. Sols un 19%, no hi sé 41%. Respecte al capítol 6, en el 2014, 73,374 milions d'euros. En el 2022, 36 milions. Per tant, sols en el que baixen les inversions se pot fer front als 40 milions de pla d'inversions. L'única novetat que vostès ens presenten en el pressupost. Una altra reflexió, per exemple, el despoblament. 110.000 euros han destinat vostès. Sols en l'exposició del MUBIM, 145.000. I per a despoblament, 110.000.
l'execució del pressupost. En el 2014 s'executà el 70% del pressupost. En el 2020, l'últim executat, el 67%, i enguany estarem alrededor del 65%. Miren, si gestionaren, tindríem fons de cooperació, pla d'inversions de la Diputació alineats en els ODS, pla estratègic de despoblament, tindríem pla d'apoyo al turisme sènior, pla d'ajardinament, la DIP UTBeca, pla d'eficiència energètica d'edificis municipals. Això si gestionaren, i si gestionaren bé, ho tindríem en criteris més objectius, en més agilitat, en més rapidesa per a plegar els diners als ajuntaments i en més servicis i de major qualitat per a les persones de tota la província de València. I no tindre ciutadans de primera i ciutadans de segunda, independentment del número d'habitants que té el poble de cada un. Mire, des del grup popular creiem que se pot millorar molt més la capacitat de gestió d'aquesta Diputació i creure realment en el que tenim que creure, en els pobles i en les persones d'esta província. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Suara. Pot concloure el diputat d'Hisenda. Moltes gràcies, senyora Atsuara. Té 999 hores. No. Ja m'havia. Moltes gràcies, senyora Atsuara. En 3 minuts podem reflexionar poc. En dos. O en 2 minuts encara menys. És que no sé per què no han pactat un poc més de temps per a aquests pressupostos. Evidentment, sobretot per la part que parla. Però dic, en 2 minuts podem reflexionar poc. Vostè ha reflexionat, jo no m'aclarí de la missa a la meitat de les coses que ha dit, en el temes dels termes. En qualsevol cas, me vaig a quedar en una cosa que és agrair-li l'abstenció del Partit Popular. Jo penso que és important que el principal partit de l'oposició s'abstenga en aquests comptes, que són els més importants, que són uns comptes que volen millorar i que milloraran amb les aportacions de tots en els propers mesos. I també una reflexió, ara que estem en aquests temps de reflexions rapidíssimes, al voltant del que plantejava Ciudadanos, per si no ho han entès, que és el tercer pressupost. Així, fa temps que van decidir que no és que no ens importi la joventut o el mosquito tigre o el son a la DIPU, és que decidirem que tots els plans, els planicos i els planeigs que venien executant-se anàvem a renunciar a ells per a incorporar una quantitat immensa de recursos públics per a que foren els ajuntaments, en últim terme, els alcaldes qui decidiren. I hem mobilitzat 40 milions d'euros en aquests pressuposts, que han sigut 60 en l'anterior, que han sigut més de 80 en global el que hem destinat en el 2021 als ajuntaments. No és que no ens importen els autònoms i la gent jove, és que hem pensat que les polítiques que li compet a l'administració és confiar en les necessitats i les prioritats que marquen els alcaldes. Això no lleva que hem sigut capaços que davant emergències puntuals, com pugui ser la pandèmia, s'ajude com mai s'han ajudat als autònoms i als joves i a les empreses de la nostra ciutat amb el pla Resistir. I també vull dir, la quadradura del cercle és impossible. No podem rebaixar ingressos i incrementar el deute. Torna a dir, la solució per a crear ocupació no és baixar-li 300 euros a l'any en l'impost a les empreses. En 300 euros, desgraciadament, ni generes ocupació, ni pagues autònoms, ni pagues de tan sols la quota de la seguretat social d'un treballador. I això és el que vostès plantegen. Una miqueta de serietat i a veure si entenem, perquè són el tercer pressupost, que hi ha un canvi de paradigma que deriva la responsabilitat última als nostres alcaldes. Això és l'esperit que hem volgut impregnar i que esperem que continuï en un futur. Gràcies, senyor Mascarell. Acabat el debat, passem a la votació del pressupost. President, jo he fet una esmena in voce, que és els 13.802.000 euros del Pla Reacciona, passar-los a la partida de Pla Provincial d'Inversions. Entonces la partida de inversions de la Diputació, alineant els ODS, quedarien 83.802. Anem a passar a la votació del pressupost. Primer n'hi ha dues esmenes, l'esmena de Ciudadanos, l'esmena de Vox i l'esmena en voce de vostè. Vas a passar a la votació? Ah, vale. No, és que ha dit, com ha dit el pressupost... Però el pressupost porta 3 esmenes, que jo sàpia, l'esmena de Vox, l'esmena de Ciudadanos i l'esmena de vostè. I ara anem a passar a la votació del pressupost, primer les seues esmenes, sinó que el primer és l'esmena de Vox. Vots a favor de l'esmena de Vox. Vots en contra? Abstencions? Molt bé.
Ara, l'esmena de Ciudadanos. Vots a favor de l'esmena de Ciudadanos. Vots en contra. Abstencions? Molt bé. I ara, vots a favor de l'esmena in voce del Partit Popular. Vots en contra? Abstencions? Molt bé. I ara, una vegada no s'han incorporat ninguna d'aquestes tres esmenes, perquè no han prosperat les tres esmenes, passem a la votació del pressupost. Vots a favor del pressupost. Vots en contra. Abstencions. Molt bé. I ara passem a l'últim punt de l'ordre del dia, que és pregs i preguntes. No. Sí, s'ha votat. S'ha votat, no? El 21? A veure si a mi se m'ha escapat. S'ha votat. Passem a pregs i preguntes. Diputat no escrit. La Vall ens uneix. Vox. Señora Les. Sí, bueno, yo en general es un ruego para todo el año 2022 y es el respeto escrupuloso, ¿no?, a la cooficialidad del español y el valenciano. Yo, si no me equivoco, parte de la documentación de presupuestos, que es un documento que requiere estudio, que requiere análisis, y parte de esa documentación yo no la he recibido en español. Lógicamente yo lo entiendo, me lo puedo estudiar, pero yo desde luego no la he recibido. Entonces, en general, el ruego es hacia un respeto escrupuloso de la cooficialidad, para no caer en posibles derivas, ¿no?, de la parte lingüística como existe en Cataluña y como hemos visto estos días. Por lo tanto, respeto escrupuloso a las dos lenguas. Gracias. Tomamos nota del ruego. ¿Ninguna pregunta a Ciudadanos? Señor Segarra. Gràcies, senyor president. El plenari passat vaig fer un prec i una pregunta en relació a lo de la variant de Pedralba. Avui he pogut comentar en el senyor diputat. És un prec. És que se facin totes les coses com siga, de la forma legal, per supost, però de la forma que tinga que ser, per a que no n'hi hagi ningú obstacle, per a que després de l'expropiació dels terrenys ja siga una realitat el que se fiqui en l'empresa constructora a iniciar les actuacions allí. Sabem de les possibles dificultats, com vaig dir en el plenari anterior, en quant a la pujada dels materials i d'altres gastos que tenia que estar en l'obra. El prec és per a que se senten, per a que negocien i per a que s'arribe a una solució per a que el futur siga per a Pedralba millor, tenint l'eixida de determinats vehicles pesats i de molt de tràfic dins de la població de Pedralba. El prec era este. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Segarra. Pren nota del prec. Senyor Montero. Diputada Carolina. Cap. Senyora Chora. Senyor Montpó. Cap pregunta? Pues sí, n'hi havia dos observacions. Sí, bueno, abans de jo dir l'última, senyora Balaguer, volia dir una cosa. Sí, molt ràpida, gràcies, president. Jo volia aprofitar el marc d'aquest ple per a fer públic un detall que des de Sant José de Chiquitos ens han donat a la Diputació de València. Sant José de Chiquitos és una localitat del Departament de la Chiquitania a Bolívia, on la Diputació de València al llarg d'estos anys ha posat en marxa 4 projectes de cooperació internacional al desenvolupament i en concret un en 2016, dos en 2018 i un en 2019 s'ha portat endavant la creació d'una oficina municipal de la dona i l'impuls a polítiques de gènere en aquest municipi. Dins del marc d'un projecte de cooperació internacional que diferents regidores, alcaldesses i diputades, en aquest cas la companya Carolina també ha participat en aquest viatge, hem estat a Bolívia i aprofitant aquesta estada a Bolívia sí que com a diputada de cooperació internacional estaguerem en Sant José de Chiquitos. El reconeixement públic que se va fer a la Diputació de València en Sant José de Chiquitos volia compartir-lo amb tots vostès i portar esto aquí per a la Diputació i dir
dir-vos al temps que estan invertits fins a l'últim euro d'una forma real, a consciència i amb una producció i un retorn tan important que voldria que estigueren tranquils en la inversió que se fa en la cooperació internacional en els projectes que supervisa la Diputació de València, en aquest cas en estos 4 que he comentat del Fons Valencià de la Solidaritat en Sant José de Chiquitos. Moltes gràcies. Li dono el detall per a la Diputació. Bueno, el detall és per tots, el guardarem en la Diputació. Un aplaus pel Sant José de Chiquitos. Molt bé. Bueno, el portaren les dos diputades que són les que havien anat allí amb vosaltres. Ja havien anat elles, Bé, señora Sarrión. Yo, agradecer a todos la participación en el Pleno. Creo que ha sido un Pleno de Navidad cordial, por lo menos en todas las intervenciones. Y, sobre todo, deciros que lo que os he dado hace un momento no es ningún regalo institucional ni es nada de eso, simplemente es que ha llegado ahora. Es una colaboración que se ha hecho con la Asociación de Enfermos de Alzheimer de Valencia, porque como hoy hemos debatido el presupuesto, sabréis que no podemos o no hay líneas nominativas para todos. Entonces, ante una situación que consideramos de máxima necesidad, colaboramos de alguna forma, ya que ha sido con la compra de esta música solidaria que vendía la asociación. Entonces, os deseamos feliz Navidad, pero no es un regalo mío, es un regalo de toda la Diputación, de todos que somos los que hemos colaborado. Gracias, señora Sarrión. Pues sí. Senyor president, ja que estem dient bones notícies, també no ho havia pensat, però ara que escolta les companyes, simplement comunicar que el passat divendres vaig acompanyar al grup d'Algera, al grup de rescat en altura del Consorci de Bombers, perquè la Federació d'Esports de Muntanya de la Comunitat Valenciana li va donar una insígnia d'or al reconeixement pel seu treball, i crec que ja posats a donar bones notícies de coses bones que ens passen a la corporació, dir que vam estar ahir arreplegant la insígnia d'or de que pressupost l'han quedat en el Consorci. No la puc dur així, president, perquè se l'han quedat ells, però considero que està bé que també tots ho sapiguem, que saben que el grup de rescat en altura del Consorci de Bombers fa una gran tasca. En aquesta època de pandèmia en la que es van confinar i la gent només podia passejar per els municipis, se van incrementar molt les passejades per la muntanya i els bombers han tingut que fer una tasca, jo crec que més impressionant que mai, i aquest reconeixement es va fer molta il·lusió i a mi molta il·lusió acompanyar-los a recollir aquesta insígnia. Això era. Moltes gràcies, president. Gràcies, vicepresidenta. I tant que el plenari, amb el primer, unes paraules d'agraïment a tots. Este any no ha sigut fàcil per a ningú. Tots estem en els pobles. Sabem que no ha sigut fàcil perquè és un any que no venia escrit tampoc en el manual d'instruccions i l'acabem també complicat perquè tenim, tots ho sabem, no sabem exactament què està passant, l'únic que sabem que sí, que les vacunes, menys mal que estem vacunats i que gràcies a les vacunes tenim molts contagis, però és de veres que les morts s'han reduït i les hospitalitzacions s'han reduït, però estem tensant altra vegada el sistema sanitari. Per això, el primer que vull que és un abraç a tots els que componen el sistema sanitari, perquè no es venen dies de Nadal, es venen dies de moltíssim treball i per tant hem de tindre el nostre abraç i reconeixement. Moltíssimes gràcies a tot l'equip de govern que ha fet possible i els que han recolzat el pressupost i els que han mostrat la seva abstenció, perquè això significa que és una confiança en que durant l'any podem treballar conjunt en allò que és bo per a la província. Moltíssimes gràcies per això. És que heu mostrat el vot en contra. També heu fet afirmacions de que n'hi ha coses millorables, en la democràcia tot és respectable. Això no significa que se n'aneu a anar i no treballar junts, seguirem treballant junts. El 22 també va ser un any, a tots ens agradaria que fos l'any en què ja tornarem a algo que ja pareix que forma part del medievo, que era el 2019, no ho sabem, però el que vull és que seguim treballant junts per a que les majors decisions de la Diputació isquen, com sempre, des de la unanimitat. De veres que tenim diferències, però les majors decisions de la Diputació isquen sempre des de la màxima unanimitat possible, i així m'agradaria que treballàrem. Això no són les Corts Valencianes,
ja els agradaria a les Corts Valencianes potser ser la Diputació. Jo moltes vegades reivindique que el talent que se té en els pobles, i per tant se trasllada a la Diputació, és un talent que devia traslladar-se al resta d'institucions. I això se passaria si potser es feren als senyors diputats en les Corts Valencianes o en les Corts Nacionals es obligaren a ser alcaldes o consellers abans de ser això. Potser se traslladarien d'una altra manera la manera de fer política. Amb això, amb els millors desitjos també per a tot el món de la casa, que també no ho va passar bé, perquè la veritat és que sempre ha sigut un any complicat també, però ha sigut un any de molt de treball en aquest pla estratègic de recursos humans que se fica en marxa, amb tantíssims canvis en la casa, i me referisc a la casa, me referisc a Divalterra, me referisc a Gebasa, me referisc al Consorci de Bombers. Tots són la casa, són molta gent, però tots són la casa. Es desitgen el millor per a ells i per a les seues famílies, i res, acabem en això el cicle de l'any, però continua. I també heu vist que baix estan muntant la plaça de Nadal. Hem volgut que la plaça de Manises siga la plaça del Nadal de les nostres comarques. Ahir vindran a exposar coses de les comarques, però també vindran els ambaixadors dels Reis Mags, si el Covid ho permet, a que els xiquets vinguin a mostrar els seus desitjos en el matasellos de la Diputació per a que arribi la carta. Hi ha una sèrie d'activitats que us faran a plegar a tots per a que pugueu vindre en els nanos, en els que vulgueu, si voleu organitzar coses. Està tot a l'aire lliure i totes les mesures oportunes. Esperem que tot se pugui celebrar, tenim que conviure en el coronavirus amb tota la màxima precaució. I els diputats, que sou ho he desitjat pels treballadors, però els diputats que som els interinos, nosaltres sí que som els interinos de la casa, vos desitge el millor per a vosaltres i les vostres famílies. Ara jo crec que ja està preparat, vos donaran els ordenances. Sí que n'hi ha un detall que hem fet, sabeu que portem uns anys fent un detall molt xicotet de productes promocionals. L'any passat era la xufa d'Alboraya, enguany no recordo el que és, però no, la xufa d'Alboraya, però és algo, però són productes de la terra. Així que molt bon, companys i companyes, des del carinyo i desitjant el millor, molt bon Nadal i millor 2022. President, solo le ha faltado desear suerte mañana en la lotería, y la última vez que usted deseó suerte nos tocó la lotería, así que sí, falta eso, por favor. Tenen tota la raó, els desitge molta sort en la loteria de demà.